Va, digues. Cada dimecres a les 5 de la tarda, escolta Debades, el podcast del terreno. T'has deixat de dir que sortim per ràdio Ulldecona. Sí, per ràdio Ulldecona, sí, no ho he dit. Me cago en la mar. I diria que no has dit que sonarà la primera temporada. Sí, bueno, sí, no ho he dit, però sí, la primera temporada. Sí, així que la primera temporada per ràdio Ulldecona. Cada dimecres a les 5 de la tarda, per ràdio Ulldecona, escolta Debades, el podcast del terreno. I què més, filla, digues? Que no he dit per quina freqüència surt. No ho havies dit. Sí, tampoc ho he dit, 95.0. Doncs ara diria que sí. Vale, que t'estàs tu, Anna? Pues aquí la ràdio en una piscina inflable. Ja has tornat a inflar la piscineta, tu? Sí, estic de tardeo ja. Va, no ho escarritxes, no escarritxes res. Va, penjo que vaig a ficar el programa. Vale, però ojo si vas descalça i banyada. No, dona, no t'has de preocupar per res del món. Va, doncs va, penjo, enrossiau. Enrossiau. Para